Ei, molt bones a tots, aquí has trucat en un nou episodi del sistema solar de Minecraft. Si recordeu, en l'últim episodi ens vam quedar aquí, en la dimensió del cub. Bueno, pues per no... com que està durant molt la sèrie, pues he pensat anar una miqueta més ràpid i ja directament he fet ja aquesta part, ja he recuperat el bloc de llana, era la llana cian, que estava en el cub aquest de gel. I he arribat fins allà i després he pensat, dic, hòstia, allà, aquí, hi ha un, allà al fons és un cub gegant de roca mare. Aquest és de lava i l'altre és de pedra. I segurament deu ser el mateix, s'està fent fosc. Deu ser el mateix que aquest cub, que aquí, això, tots aquests cubs són... són d'aquests animals que es fiquen a dins de les pedres. Aquí hi havia un respawn d'aquests i que l'he patat. Així que... aviam. Titiritiri. En aquest cub d'aquí era tot de lava, només hi havia un bloc de diamant que a sobre l'he perdut. Aviam, que vagi bé. Aquí. Tot això està ple de lava. Sí, ara us ensenyaré abans que una miqueta més hi moro. Aquí. Ah! Vale, ara aquí estic prou lluny. Muere! Adeu, lava. Bueno, pues... aviam, de la dimensió cub ja està tot, bueno, tot, els cubs aquells, però què hi ha, diamant, potser hi haurà ferro i res més, bueno, i els bolets allà que no els he agafat. Ui, la lluna, que bonica. Ai, és veritat, no m'he canviat la textura. Bueno, és igual. Pues, aviam, tornaré un altre cop a la dimensió normal i aviam cap on continuem. Vale, he tornat a la terra, he deixat els blocs de llana i ara anirem, aviam, anirem a Neptú i anirem després a Plutó. Aviam. Sorra d'ànima, suposo que em servirà. Espera't, em guardaré un parell. 3. Vale, per si fa, si em fa, farà falta. Aviam, per arribar bé al planeta, si anem per aquí suposo que arribarem bé, no? Aviam, faré. No. No! Bueno, és igual. Aviam, quin era el botó? Vale, aquest era el botó per agachar-se, no? Sí? No. No, aviam, sí. Sí, és aquest, és aquest. Pues ala, a donar-li canya. Vinga, vinga. Ah, i també aprofitaré per dir-vos que en uns dies començaré a fer exàmens i treballs i coses rares, així que si no em veieu gaire per internet, serà per això, que no, no és que estigui evitant la gent. Queda molt... ah, mira, si estem aquí, aquí. Hòstia, és tot de lapis lazuli. Bueno, ja està, no? Aviam. Aviam, l'únic que es... no. L'únic que espero és que no vull... és que no... passo d'estar amb el pic tot el rato donant-li. Bueno, almenys per arribar a dalt... objectiu, arribar a dalt. Ah, em dona experiència, iupi. Buah, si ets a fora de tot fins amunt... bé, anem a fer-ho ràpid. Hòstia, quin susto m'ha donat! Joder! Vale, he après la lliçó, pujaré directe. Hòstia, quin susto! Hòstia, puta. Joder! Vale. Aquí ja estic fora de parell. Dios! Mare meva. Vale, ja estem amunt. Oh! Miracle. Ja n'hablava. Oh, ja n'hablava. Bueno, típic, no?
Però ara tinc curiositat. Ferro. És igual, ja passaré. Aviam què més. Ara anar cap a Plutó, que per Plutó estaria bé canviar el camí. Aviam, per on he pujat jo? Ah, per aquí. Estaria bé recuperar. Hòstia, que no em passi fora dir més al compte. Vale, i des d'aquí... No, aniré bé? Sí, des d'aquí ja faré bé i em tiraré. Vale, som-hi. Aviam... Hòstia, no sé si tindré suficient. Si no, faré blocs de lapis lazuli. Va, vinga, Plutó. L'últim planeta del sistema solar. Bueno, no. Un dels últims. Planetes nans. Va, va, va... no em queda una. Vinga, no estaré tot... Oh, això ho retallaré, crec. Si el vídeo... Si el vídeo em dura molt... tinc pedra. Eo. En sèrio? En sèrio no puc ficar la pedra? No pot ser. No pot ser, tio, en sèrio? Joder, mare meva. Que amb la sorra d'ànimes no puguis ficar després a continuació pedra? Joder, hòstia, no, que els blocs de lapislàzuli es fan... Aix, hòstia, merda. No em diguis que no. Oh, miracle. Pues mira, anirem fent llum. Aviam com era, sí, així, així, així. Bueno, 15, no està malament. Oh, miracle. Aviam. Titiritiri. El que després no sé com tornaré, perquè si no tinc blocs... Aviam... Ja... Mira, els acabaré i em tiraré. Bueno, pues... Aviam... Ah, sí, aquest és el botó de saltar, no fos cas que faci un fail. Poing! I això? Si aquest és Plutó... aquí hi ha alguna cosa rara. Aviam, diamant. Vale, anem a foradar pel mig. Anda, si està buit. Aviam què trobem. Molt de diamant. Bueno, uf, mare meva. Què faig? L'agafo, no l'agafo, hauria d'entrar per un cant dels cantons. Aviam, des d'aquí. Aviam. Merda, tio, és que estarà ple de zombis i tot. Aviam. Corre, corre, corre! No, com se surt d'aquí? Vale, uf. No s'han donat compte, o sí? Per què no surten els monstres? Jo tinc en l'Ual, o sigui, ho tinc... Fujo d'aquí, repenats. Toqueu-li els nassos a un altre. Bueno, doncs pues que he aconseguit això, però estava en... Ho tinc en... O sigui, ho tinc en normal. M'estranya molt que no... Bueno, és igual. Vale, doncs pues el problema serà anar cap allà. Ui, sembla una cara d'un creeper. Una cara contenta. Pues no hi ha... O sigui, hauré de patar tot Plutó. Hòstia, però tampoc tinc fusta. Ja sé el que faré. Picaré pedra, pujaré fins allà dalt i tornaré. Aviam. Vinga, anem a fer-ho. No, però no estaré tot el rato picant, eh?
Com mola. La resposta a la pregunta més antiga de l'univers. Creeper. Com mola.